Una mica de pebre i una mica de sal, una mica de xile i de tabasco el fa més picant. Doncs això ja està. Jaume, a dinar! Oh, senyor, això és per mi? És per compensar totes les bromes passades que hem estat fent aquestes setmanes? Sí, exacte, Jaume, i per això t'he preparat la meva especialitat, l'escudella de Satanàs. Oh, quina oloreta que fa, senyor! No sop amb mi? No, tu menja tranquil. Ja veuràs que està molt bo. Doncs tastem-la, llavors. Sisplau, senyor! Sembla que m'ha quedat una mica forta, no? Em moro! Es mor. ¿Pero qué pasa aquí? Crec que la sopa estava una mica picant. ¡Vamos, Jaume! ¡Vamos! ¡Vive! ¡Vive, Jaume! ¡Vive! ¡Vive! ¿Otra broma? Joder, esta semana ya le habías depilado los huevos y lo del gas lacrimógeno. ¿Te parece poco? Podías ponerte un poco en su lugar, ¿no? ¿Te gustaría que te trataran así? ¿Sabes cómo se debe sentir? Va, home, no hi ha per tant, Fermín. Són petites brometes que a mi em feien a l'acadèmia i que li aplico per enfortir-lo mentalment. ¿Pequeñas bromas? Capitán, está muerto. Oh, no! Què he fet? ¡Te lo has creído! ¡Es una broma! ¡Está en coma! Rebeu aquesta nau fot fàstic! On collons és el Jaume? No està complint amb les seves obligacions! I recordo que demà és la data límit per presentar la liquidació dels IVAs. Demà? Hòstia! Em sentirà aquest! Jaume! Jaume! Joder, Jordi, ayer lo dejaste en coma, ¿ya no te acuerdas? Oh, collons, és veritat! Merda! Tranquilo, venga, hombre, no te sientas culpable. Fue un accidente, no te sientas mal. Però com vols que no em senti malament? I què passa si no es desperta? Qui farà la seva feina? M'hauria d'encarregar jo de la comptabilitat? Hauria d'aprendre a comptar abans, senyor. Ah, i hauré de netejar la nau! Aquesta no és la feina que ha de fer un capità interestel·lar! ¿Y cuál es? Doncs... Ara per ara la meva feina és salvar-li la vida a en Jaume i poso a Déu per testimoni que m'hi deixaré la pell per aconseguir-ho. Oh, Jaume! Si em sents, mou les pestanyes o els llavis! O el cabell, alguna cosa! Però desperta, hòstia, és una ordre, maleït cabró! Ah, Fermín, no hi ha res a fer, està mort! Però ¿Qué gastar més haces? ¿Este energia! es todo tu esfuerzo? Però què fas? ¡Uf! ¡Por poco! Fermín, desperta! En Jaume se n'ha anat! Això d'aquí només és un tros de carn, un puto vegetal! Ves-te fent la idea! No! Hem perdut un gran home! Són coses que passen en aquest tipus de missions tan arriscades. Envia un comunicat a la seva família i el meu autògraf signat. Els consolarà. ¡No! ¡Me niego a aceptar que está muerto! ¡Mira, observa! O sigui que el cabró està dormit, eh? Doncs només hi ha una manera de despertar-lo. Entraré a la seva ment i faré tornar aquest gandul. ¡Endavant, Fermín! ¡Connecta'm! Y recuerde, capitán, una vez establezca la conexión entre su mente y la de Jaume, solo tendrá 7 minutos. Pasado ese tiempo, tendrá que volver, con o sin Jaume, porque, de lo contrario, podría morir o sufrir desconocidos efectos secundarios. ¡Suerte, capitán! Es usted un héroe. Sí! Salvem en Jaume! Vinga! ¡Iniciando la conexión neuronal! Què ha passat? Estic viu! Estic viu! Què ha passat? ¡Oh! ¡Jaume, has vuelto, amigo mío! No sabes cómo te hemos echado de menos. Però què dius, Fermín? Sóc jo, en Jordi! I en Jaume ha tornat ja! Estic viu! Estic viu!
Estampiu! Quina set que tinc! No entenc res, però què dimonis està passant? Collons, i ara què faig? No puc quedar-me amb aquesta cara per tota la vida! Pensa, Jordi, pensa! En Jaume ho resoldrà. Ell sap de què baixa de tenir problemes. Segur que se li acudeix alguna cosa. Hòstia! Però és que en Jaume sóc jo! Però què és això? Moltes gràcies, adéu-siau. Es pot saber amb qui parlaves? Oh, senyor, quin ensurt! No sabia que tenia tants compromisos en un dia. Què? Quins compromisos? Però si a mi no em truca ni ma mare el dia del meu aniversari! Oh, no? Doncs avui s'han posat tots d'acord. Què? Tots? Qui són tots? A veure, primer la connexió amb l'entrega dels Oscars. Després el ciberesmorzar amb Obama. Està moreno, el tio. Després ha tingut que cantar en directe en el concert d'U2. Què? Que maco és el Bono. I per acabar, una videoconferència una mica pujadeta de to. Amb aquesta noia, aquesta xicota, com es diu? Scarlett Johansson. Això, Scarlett! Puf, quins nervis, senyor! Com que no havia parlat mai amb una noia, no sabia que fos tradició que t'ensenyessin les... com se diu? Què? L'Scarlett t'ha ensenyat les tetes? Seràs cabró! Les pots dibuixar? Iuhu! Però què és això? Suposo que ja ha descobert el meu problemet. Es diu miniaturisme genital. I tranquil, senyor, estic en tractament. Cada dia s'ha de posar aquest petit aparell. No és molt còmode, però així puc guanyar 1 mil·límetre a l'any. A mi me gustan grandes. No! Això és un malson! Una broma pesada! Jaume, vull recuperar el meu cos ara mateix! Has de pensar una solució ara! Senyor, ja ho he intentat, però sembla que el seu cervell té una embòlia. Intento comptar i no arribo més enllà del 10. Collons, Jaume, i per què vols més? Si jo fos vostè... Vull dir, crec que hauria d'intentar utilitzar el meu cervell i trobar una solució per vostè mateix. Molt bé, Jaume, no t'escarrassis tant, xato? Ja m'encarrego jo de pensar com tornar a la normalitat. Tu disfruta d'aquest cos mentre puguis, perquè me'l tornaràs ben aviat. I no oblidi fer la comptabilitat. Senyor, tingui, senyor, un colacao. Ai, Jaume, no puc més! Porto 2 hores seguides pensant i escrivint coses que ni entenc. No recuperaré el meu cos mai! Vinga, ànim, senyor, no està acostumat. No, Jaume, ni amb el teu cervell ni sense! Sóc un puto inútil! Com m'han pogut posar a càrrec d'aquesta missió si sóc un fracassat? Perquè el director de l'agència és el seu tiet. Jaume, com t'ho fas per resoldre sempre tots els meus problemes? Senyor, coneix la frase darrere un gran home sempre hi ha una gran dona? I esclar, però jo sempre he preferit estar darrere d'una dona! No m'entén. El que vull dir és que vostè és un líder nat. El referent per tota una nació. L'admiro i em sento orgullós de compartir aquesta aventura amb vostè. És per això que et quedes. Em quedo perquè amb vostè em sento útil. Som una família. Doncs jo ara et necessito per sortir d'aquest embolic. I estic aquí amb vostè. Vinga, capità, resolgui l'equació. Desperti. Què? Però què Segueixi dius? buscant la sortida, no es rendeixi. Però estic despert. Desperti, capità. Què vols dir que desperti? Desperti. Però si estic despert. Desperti, capità. Que estic despert. Desperti. Fermín, vine. El capità s'ha despertat. Jaume, on estic? Què ha passat? Senyor, s'ha despertat. Va arriscar la seva vida per salvar-me i va superar els 7 minuts. Capitán, bienvenido. ¿Qué susto nos has dado? Sí, porta 2 dies inconscient. Però així no es va produir cap intercanvi? ¿Intercambio? O sigui que l'Scarlett no et va ensenyar les tetes? Tetes? I no vas cantar amb Bono? Bono? Ni vas esmorzar amb Obama? Obama? Llavors, ni tens miniaturisme genital ni portes un allargador de penis! Com ho sap, això? Ets un pitxa curta! Jaume Tita Curta! Jaume Tita Curta! Jaume Tita Curta!